Et sona aquesta situació? Parlant la gent sempre s'entén? I si no, què fas? T'hi tornaràs amb les mateixes armes? O simplement el consideraràs un cas perdut? Si realment és un tema pel qual val la pena lluitar, hi ha altres accions per escapar d'aquest cercle viciós. Anem a veure com funciona la violència. Un opressor controla la situació de dues maneres. Creant una atmosfera de por que asseguri l'obediència dels altres i animalitzant l'adversari per justificar amb impunitat qualsevol acció. Optar per la no violència activa suposa desmuntar aquest mecanisme. Comporta prendre iniciatives carregant amb les conseqüències, desarmant així la submissió. Accions creatives, amb efecte sorpresa i que toquin el cor, podran obrir escletxes en la cuirassa de l'altre, perquè demostren dignitat humana. Descobrir que l'adversari és humà passa per un combat no violent interior, abans i durant l'acció no violenta. Qui no ho fa així, acaba rebotant la violència. No parlem només de grans conflictes internacionals o nacionals, sinó també de petits conflictes familiars, veïnals, socials, escolars, laborals... Com crear respostes intrèpides per desbloquejar les situacions? Les armes són les eines dels covards, que no es creuen capaços de defensar el que creuen amb la seva pròpia autenticitat. La no violència és per gent valenta. Tu, mou la no violència!